Un de cada 3 infants catalans d'entre 6 i 12 anys pateix sobrepès o obesitat. Són dades de l'enquesta de Salut de Catalunya del 2023. D'aquesta canalla, el 13% són obesos i el 21% tenen sobrepès, xifres que han augmentat un 8% en 2 dècades, convertint l'obesitat en la tercera malaltia crònica infantil més comuna a Catalunya. La diferència social és brutal. Hi ha gairebé el doble de nens amb excés de pes a famílies vulnerables que no pas a les benestants. En el cas concret de l'obesitat infantil, arriba fins al 17% entre famílies amb menys recursos, mentre que només és del 8% en famílies més afavorides. I ja ho saps, l'obesitat no ve mai sola. Sovint s'associa a malalties com la hipertensió o la resistència a la insulina. Recordes quan pujar un arbre era el nostre videojoc i el parc el nostre gimnàs? Avui molts infants passen més de 2 hores al dia davant de pantalles i menys temps en moviment. A més, ho fan seguint una dieta plena d'ultraprocessats, rics en sucres, greixos i sal, molta caloria i poc nutrient. Sense oblidar que cada persona és un món, la solució passa per petits canvis, reduir els ultraprocessats, introduir més fruita i verdura, millorar el descans i fomentar l'activitat física en el dia a dia. T'agradaria que la teva família fos part del canvi? Si vols prendre el control de la salut dels teus fills, contacta amb mi. Junts podem revertir aquestes estadístiques i posar la salut al centre de la vida familiar. Els nostres infants mereixen créixer sants, amb energia i en somnis, i el camí comença avui. A la meva biografia tens un enllaç per descarregar-te la meva guia gratuïta 5 hàbits senzills per protegir la salut dels teus fills. Hi trobaràs idees pràctiques, creatives i afectuoses per començar a transformar hàbits des del primer dia, sense dietes ni pressions. Desitjo que t'aporti llum i confiança per començar aquest camí.